Per descriure el yin i el yang, el I Ching fa servir un codi senzill representat per les línies Yao. Què és un Yao? Yao és la unitat gràfica més simple utilitzada en el I Ching, representada per una línia horitzontal i que porta informació sobre la polaritat yin o la yang. Per exemple, la línia Yang Yao, descrita al text com Kang Yao, línia ferma, és sencera, yang, mascle i lluminosa. Yin Yao, descrita al text com a Rou Yao, línia flexible, és partida, yin, femella i fosca. El Yao és un codi. Antigament tenia una estructura diferent i s'escrivia d'aquesta manera. Els Yao més antics que s'han descobert tenen aquesta forma. Podem dir que Yao és un codi que porta informació senzilla però molt clara. Veiem un exemple absolutament inventat, que no és real, de la utilització d'aquestes línies com a portadores d'informació. Imaginem que som una tribu de caçadors-recol·lectors. No vivim a un lloc concret, sinó que ens desplacem per boscos i muntanyes buscant aliment i aixopluc. Enviem per davant uns exploradors i definim un codi. Si troben un camí obert, fàcil de travessar i fèrtil, marcaran uns arbres amb una línia horitzontal, que vol dir obert. Si en canvi troben un corriol difícil de passar, estret i tortuós, on no hi trobarem aliment, marcaran els arbres amb una línia trencada que significarà tancat o blocat. Amb una unitat gràfica extremadament senzilla, els exploradors ens fan saber si val la pena continuar el camí o si cal buscar vies alternatives. Però què passa si el camí ara és bo i el podem aprofitar, però una mica més endavant queda bloquejat per un riu o per un penya-segat? Doncs si marquem els arbres o les roques amb dues línies d'aquesta manera, sabrem que el camí ara és obert, però que després es tanca, i és, per tant, negatiu. I si, en canvi, el camí és molt dolent, perillós i difícil, però un cop travessat trobem un camp fèrtil, amb abundant aigua, fruites i cacera, doncs es marca d'aquesta manera, que indica que val la pena l'esforç de creuar el pas difícil perquè el resultat serà útil per tota la comunitat. Amb dos simples senyals, un sencer i un partit, podem donar moltíssima informació. Aquesta és la idea que hi ha darrere les línies Yao.